¿Qué me hizo, Te has parando mi va. Así feo, tío. Entrada, Dosus. Carmen. Carmen, rapidez. Està maco, Vas? Miquel, tu tens una miqueta, Va, Carme, va. Que la lliga t'ha entrat. Va, quieta aquí, que estem. Va, quieta aquí. Està quiet, Entra la dutxadora. Va, Carmen. Has de ser més ràpida, Carmen? Una mica més ràpida, Carmen? Vinga, quan les tres passos, va. Va, posa aquí, Alba. Que ja està, Carregar. Així. Avui aquí quiet, si no treballeu. Tranquils. No, deixa'm. No, que no em coja. Igual. Estás ahora. Calma una mica el cap. Aquí. Molt bé, Salva, no toquem el pilar, Igual,